I dels estalvis al poble Segles. Allà l'associació El Cardot hi va muntar una ludoteca perquè a qui li vingués de gust pogués passar una tarda jugant a jocs de taula. Hem vist que el que recull més és l'arròs, les llenties, els cigrons, o sigui, coses que es conserven molt. En canvi, bolquers també són cars, no es recullen tant, xocolata tampoc, però bueno,